Propera parada, Via Verda. Un podcast sobre les vies verdes de Girona. Llagostera, comarca del Gironès, estiu del 1965. Avui és diumenge. La Quimeta, que està a punt de fer 15 anys, encén la ràdio i es prepara per anar a S'Agaró amb la seva colla d'amics. Es posa al banyador, un vestit de flors, agafa la tovallola i 4 monedes i ja no li falta res. De crema solar no n'agafa, no perquè se'n descuidi, sinó perquè als anys 60 gairebé ningú no se'n posa de crema solar. Surt de casa en direcció cap a l'estació de tren, feliç i contenta. Avui és un dia especial. Era arribant aquí a l'estació i ens trobàvem amb tots els amics i amigues i no pujàvem en un vagó normal, perquè al vagó normal hi havia molts senyors i senyores i allà tenies de portar-te bé i fer bondat i no podies ni cridar ni fer el burro. I en canvi ens pujàvem en un vagó que en diem el de càrrega i que allà hi portaven la paqueteria, hi portaven a vegades bales de palla, tot el que necessitaven la gent. En allà amb els amics i les amigues ens ho passàvem molt bé. De riure, rivíem molt. Igual que la Quimeta, durant diverses dècades moltes persones van agafar el tren per moure's entre Sant Feliu de Guíxols, Girona i Olot. Viatjaven en un tren de vapor traccionat per una imponent locomotora que escopia un fum ben negre per la xemeneia i el feien servir per anar a vendre a mercat, al metge o a l'escola, o potser per passar el dia a la platja. Agafeu seient, poseu-vos còmodes i no oblideu tenir a mà el bitllet per quan passi el revisor. Benvinguts i benvingudes a un viatge que comença amb tren i que acaba en bicicleta. El tren, això sí, anava al seu ritme. O sigui que us recomano que tingueu paciència. Imagina't el tren si anava a poc, que a les pujades nosaltres, tots els del vagó de càrrega, baixàvem i l'ajudàvem i l'apretàvem, perquè anava tan a poc que semblava que a vegades separava perquè no tenia ni força. I llavors, com ja havia pujat tota la pujada, ja tornaves pel vagó i el tren ja tornava a anar una miqueta més de pressa, però no gaire, La Quimeta arribava a la platja, o a la plaja, com diu ella, passava tot el matí entre l'aigua i la sorra amb els amics i tornava a agafar el tren vermella com una tomata. Un pla sense fissures. Els dies de mercat, el tren anava ple de gom a gom i els vagons s'omplien de gent amb cistells de verdures, bolets, formatges, gallines, conills i tot el que us pugueu imaginar. La Quimeta, per exemple, de tant en tant acompanyava la seva àvia. Jo recordo amb l'àvia que m'agafàvem amb el tren i amb els cistells plens de bolets, perquè els tiets els anaven a buscar i els portàvem i anàvem a vendre. I jo, de casa dels meus pares, agafava sempre un cistell ple de prunes o el que teníem, perquè a vegades teníem préssecs o alguna cosa de l'hort, ho agafava i també el portava i ens anàvem a vendre cap al mercat de Sant Feliu. Quimeta, coneixes algú que em pugui explicar més coses sobre el tren? I tant. Conec una persona que es diu Montserrat Vallocera. Ella havia estat visquent a l'estació d'aquí, que el seu pare era qui venia els bitllets de poder pujar en el tren. He quedat a l'antiga estació de tren de Llagostera, que avui és una oficina de turisme, amb la Montserrat. Quan hem parlat per telèfon, m'ha dit que fa anys que no hi va. Montserrat, vostè vivia en aquesta estació? Sí, i tant. Mira, jo hi vaig viure des dels 9 anys fins als 22 que me vaig casar. El meu pare era jefe d'estació de Castelldaro, que és allà on vaig néixer, i veníem d'una estació que és un edifici molt petit. I al proposar-li al meu pare el trasllat aquí, a la meva mare, sobretot, no s'hi va pensar gens ni mica. Li va agradar, li va semblar que tindria un palau quasi bé de vivenda. Estem parlant de l'any 50-51, que no tothom tenia un pis en condicions. Que la Montserrat s'estima el tren és una cosa que notes tan bon punt la coneixes. Quan li pregunto què significa per ella, ho té clar. És un vincle més que tot sentimental, jo crec, perquè el tren, no sé, ha format part de la vida nostra, de la nostra família. Inclús vaig editar
un llibret d'historietes per al meu net, escrites com historietes, anècdotes i coses viscudes aquí, al costat del tren. I la meva família, tant els meus germans com tots, sembla que en diem el tren nostre, el tren nostre. Entrem, Montserrat? Vinga, entrem. Obro? Vinga. Mira, aquí era el despatx. Això és el despatx. Això és el despatx. Aquí hi havia una porta que es comunicava amb l'interior de la vivenda. El despatx devia arribar, més o menys, per aquí, perquè allà hi havia les altres habitacions. El despatx que era del seu pare. L'oficina de l'estació, I aquesta part d'aquí hi havia una taquilla on es despatxaven els bitllets. La gent que entrava aquí s'esperava i quan el meu pare obria aquesta porteta petita, aquí va el bitllet, i després donava el bitllet. En un moment en què tenir cotxe era només a l'abast d'uns privilegiats, el tren es va convertir en un aliat indispensable per molta gent. Per això el pare de la Montserrat feia tot el que podia perquè ningú perdés el tren. Aquell temps, tothom, quasi tothom, viatjava amb el tren, perquè ningú, o quasi ningú, tenia vehicle propi. Hi havia algunes persones del poble que cada dia agafaven el tren a l'hora que li tocava. Doncs el meu pare, si no aquell no havia arribat, ja sortia darrere l'estació a mirar si venia abans de tocar el pito, perquè no perdés el tren aquella persona. Ai, fulanito no ha arribat, espereu, que no marxi. Clar, si ell no tocava el pito, el maquinista no tenia ordre de marxar. Però el tren, o el carrilet, com en deia molta gent, no era només un mitjà de transport. També era un punt de trobada. Era una finestra oberta al món. A les hores del tren, mames amb cotxets, noies joves, tothom anava a la tarda, sobretot, a esperar el tren. Era un lloc de reunió. A veure qui arribava, qui baixava, qui pujava. Sèrio, era un espectacle. Deixem la selva i enfilem fins a Sant Feliu de Pallerols, a la Garrotxa. Haurem de fer canvi de tren a Girona. En Joan, el pare de la Montserrat, ens ven el bitllet. Guardem el cartronet a la butxaca i sortim a fora a esperar. Sona la campana. Això vol dir que el tren ja ha sortit de Santa Cristina d'Aro. Ostres, allà al fons hi ha la Quimeta amb una dona. Suposo que és la seva àvia. Potser van a mercat a vendre bolets. Quimeta! Crec que no em sent. Ei, ja arriba el tren. Som-hi. Ja us aviso que els seients són de fusta i no són gaire còmodes. Josep. Hola, Laia, què tal? Molt bé. Veus com et vaig dir que estava al costat mateix de la Via Verda? No, ja ho veig. Realment Sí. és que vinc per la Via Verda, jo Ja. directament. Passa. Entra. On vols que Ja siguem? buscarem un lloc més adient. Si et sembla, anem aquí. Aquells bancs que tinc aquí a darrere. Vinga, som-hi. Va. La vida d'en Josep ha avançat en paral·lel a la història del traçat del tren. Els seus records comencen des de molt petit, amb el seu germà, veient passar el tren just pel costat de casa seva. El primer que sentíem era el soroll, després veiem el fum i a poc es anava acostant a un ritme molt lent. I doncs després sempre miràvem a veure què portava, no, el tren, que si portava fusta, que si portava algun cotxe, que si portava gent. Era com un rellotge també, funcionava com a rellotge. Em recordo que quan passava l'últim tren la mare ens deia que era l'hora d'anar a dormir, que ja passava l'últim tren, vull dir que ens marcava molt. Ens marcava ja des de petits perquè convivíem amb ell, perquè formava part ja de la nostra vida. L'any 1969, el govern franquista ordena clausurar el tren i en Josep i el seu germà es queden sense el seu particular rellotge. Primer tanca la línia de Sant Feliu de Guíxols a Girona i uns mesos més tard, la de Girona a Olot. Per molta gent va ser un dia important i trist. Es quedaven sense el seu principal mitjà de transport.
15 anys més tard, finalitzava també la línia de Ripoll a Sant Joan de les Abadesses, coneguda per transportar el carbó de les mines d'Ogassa. Sentim un fragment de Ràdio Olot, que va cobrir l'últim trajecte del tren. En Joan Grau està entrevistant una dona que li explica que la seva família va anar a viure a Bonmatí perquè ella pogués anar a Girona amb el tren a estudiar per ser mestra. I vostè s'apropava a Girona, a la Normal, a estudiar per mestre, usant precisament d'aquest medi de comunicació. Sí, era aquest el meu medi de comunicació amb el tren de fum. En definitiva, vostè li està molt agraït al tren, veritat? Molt. I ara què sent el moment de desaparèixer del tren, de despedir-lo? Sento una nostàlgia que em sap molt greu, I no sé, és una cosa que no la puc explicar, Bé, moltes gràcies. És el mateix sentiment que compartim tots nosaltres, els d'Olot, els de Girona i els de tots els pobles del trajecte. En aquest punt del trajecte hem de deixar el tren i pujar a la bicicleta. Pels que faci temps que no l'agafeu, no patiu. El camí és planer i no hi passen cotxes. Si no esteu gaire en forma, podeu llogar una bici elèctrica o fins i tot anar a peu. No teniu excusa. Després d'anys amb un traçat desmantellat i abandonat, l'any 1993, la via verda d'Olot a Girona, que en aquell moment es deia Bicicarril, es converteix en la primera via verda de l'estat espanyol. Però tornem a Sant Feliu de Pallerols, amb en Josep, que m'explica que la via verda forma part del seu dia a dia fins a uns nivells insospitats. Des de dalt a la nostra vivenda tenim uns finestrals grans que veiem 300 metres ben bé de via verda i bueno, és que és constant la quantitat de gent que passa. És a dir, tu des de la cuina veus mentre esmorces la gent que va passant per la via verda? Veus des de la finestra? Sí. Des de la cuina, des del quarto de bany, des del menjador, des de la sala d'estar, per tots tres costats veig. Si tu t'estàs rentant les dents o estàs fent un pipí i estàs veient la gent... Si tinc la finestra oberta, evidentment que sí, Per si no n'hi hagués prou, l'any 99 en Josep es comença a dedicar al manteniment de la via verda i ho fa durant 25 anys. No tinc cap dubte que és la persona que més hores s'hi ha passat. De fet, es coneix cada racó i cada pedra, literalment. Jo qualsevol fotografia de la via verda, per molt desenfocada que estigui, per molt mal encarada o el que sigui, de descobrir ràpidament on és. Home, són 25 anys de passar. Inclús llavors amb el tractor, quan estava segant, que hi havia molta herba, per exemple, passaves i anaves tirant i pensaves aquí hi ha una pedra, has d'aixecar una mica perquè si no tocaràs la pedra, no? Vull dir, sí, fins a aquest punt, no... Ser cada pedra honesta. Quan en Josep va començar a encarregar-se del manteniment de la via verda, l'any 99, a les comarques gironines ja s'havien habilitat 3 antics traçats ferroviaris per convertir-los en vies verdes. La primera, la ruta del Carrilet 1, que va d'Olot a Girona. Un itinerari de 58 quilòmetres que travessa la Garrotxa, el Gironès i la Selva, tot recorrent les valls dels rius Fluvià, Brugent i Ter. Aquesta és la que cuidava en Josep. La segona, la ruta del Carrilet 2, que enllaça amb la del Carrilet 1 a Girona i segueix fins al mar, a Sant Feliu de Guíxols, al Baix Empordà, al llarg de 40 quilòmetres més. I, finalment, la ruta del ferro i del carbó, que al principi unia Ripoll i Sant Joan de les Abadesses, tot resseguint el passat industrial del Baix Ripollès, i que ara arriba fins a Sant Pau de Segúries, en una ruta de 18 quilòmetres. D'aquells 110 quilòmetres inicials, la xarxa de vies verdes de Girona ha anat creixent fins al punt que avui s'ha gairebé duplicat. Tu ara estàs jubilat, ja no tens aquesta feina, no? Ja no et dediques a cuidar la via verda, però encara t'hi fixes, encara... Molt, esclar, i em fareix ara, quan veig coses que estan malament, penso, veus aquí en poca estona, això ho podria solucionar. Encara avui, per exemple, he apartat 2 pedres, no? Allò que dius, hòstia, aquestes 2 pedres que no s'hi faci mal ningú. Però això ja és... això és malaltís, ja. És malaltís. Sí. Estàs enamorat de la via verda. Sí, bueno, sí, m'agrada, sí. Josep, demà he quedat amb l'Emili Mató, el primer gerent del Consorci. Sí, home, Coneixes? Home, clar, tots els gerents que han passat per allà. Però l'Emili era una de les persones que més li agradava trepitjar el terreny, Que, per cert, quan el vegis, dona-li molts de records.
He quedat amb l'Emili, perquè si hi ha algú que ens pugui explicar com segueix el nostre viatge, aquest és ell, el primer gerent del Consorci de les Vies Verdes de Girona. Viu a Cassà, o sigui que tornem al gironès. Emili! Hola, Laia. Què tal? Com estàs? Per aquí. Veig que vens amb la... Has vingut en bicicleta? En bici, sempre. Jo sempre vaig en bici. Sí, Sempre, a tot arreu. Tant per feina... Sí, el no dia a és només dia... una cosa de lleure. No. El promoure't per als llocs és el més ràpid i el més saludable i agradable. Molt bé. Sí. Veig que portes aquí alerta l'enganxina de les vies verdes. Home, i tant, porto uns quants anys. No l'has posat per l'ocasió, no? No, porto uns quants anys aquí, aquesta. Sí. Escolta'm, et sembla si aparques, per exemple, la bicicleta allà i anem a seure en un banc de per aquí? Perfecte, aprofitem el bon temps. Vinga, t'acompanyo. Molt bé. Quan arrenca el Consorci el 2003, ja feia anys que les vies verdes havien entrat en funcionament. L'Emili, geòleg de formació, en aquell moment era regidor a l'Ajuntament de Cassà de la Selva i professor a la Universitat de Girona. Doncs quan es va crear el Consorci, jo vaig ser el primer gerent, les vies verdes ja existien. Estaven gestionades per 3 consorcis separats, de fet 2 consorcis i 2 ajuntaments que anaven fent pactes, i es va creure que el millor seria unir-se tots plegats i crear un sol consorci. I es va començar així i jo vaig ser el primer gerent. Com recordes aquella època, Emili, a nivell professional? Doncs professionalment és la millor feina que he tingut, això sens dubte. És a dir, això de que t'encarreguin, que confiïn en tu per fer una cosa en la qual tu ja hi creus i has pensat com hauria de ser, però que comences de zero i que pots anar posant en pràctica tot allò que teòricament has pensat i que després resulta que va funcionant, el pressupost va creixent, tens més recursos humans per treballar, arriben premis, etc. Doncs és una joia, et sents molt realitzat i per tant, sens dubte, és la millor feina que he tingut mai. El que tenen en comú totes les vies verdes és que són recorreguts majoritàriament planers i que gairebé no hi passen cotxes. És per això que una de les virtuts que més destaca l'Emili d'aquests camins és l'accessibilitat universal, és a dir, que són i han de ser un lloc per tothom. Per exemple, veure una persona gran que només pot anar amb cadira de rodes amb un acompanyant, que quan va a fer un passeig doncs el poden treure per la via verda perquè és plana i el que l'apreta doncs el pot apretar i li toca l'aire, li toca el sol i surt del poble, doncs quan ho veig ara, això sempre tinc un bon record i penso que és una gran tasca pels veïns d'aquestes poblacions. Clar. Ara m'estic emocionat. T'està emocionant, Sí, és veritat, això és molt maco. Això, si no tens una infraestructura d'aquestes, és difícil. A vegades als parcs, a les ciutats, no? Però en aquests pobles a vegades és més difícil, sí. De seguida noto que una altra dèria de l'Emili va ser promoure aquestes vies no només com un espai d'oci, sinó també com una manera de desplaçar-se pel dia a dia. Per exemple, per anar a la feina. De fet, ell predica amb l'exemple. M'explica que quan treballava al Consorci anava de Cassà a Girona en bici i que avui en dia per anar a treballar a Barcelona fa servir primer el tren i després la bicicleta. Jo per Barcelona, per exemple, no faig servir mai ni metro, ni bus, ni taxi. No és perquè agafi el cotxe, sinó que agafo bicicleta, en aquest cas de la feina. Per tant, vaig a una reunió amb l'americana, que ara vaig normalment sempre amb l'americana i així, amb la bicicleta, sí. I ets una mica raravis? Quan arribes no és una mica de la bici, no? Com ho vius, això? Recordo Copenhague, quan vaig anar-hi amb motiu d'un congrés de bicicletes, el Velocity, explicar l'exemple de les vies verdes de Girona, i veure una bicicleta aparcada davant d'un restaurant que posava Mayor of City of Copenhague, és a dir, era la bicicleta de l'alcalde de Copenhague que havia anat a un restaurant i l'havia aparcat allà davant del restaurant. Era molt agradable circular en bicicleta per la ciutat i creuar-te amb dones que portaven un vestit, que anaven superelegants, amb homes amb trajo, etc. Cosa que aquí encara no estem habituats a veure determinats perfils professionals que utilitzin la bicicleta per desplaçar-se, no? Això que explica l'Emili, d'anar a Dinamarca a parlar de les vies verdes de Girona, no va ser una excepció. Ell va viatjar a països com Mèxic, Romania o França i va rebre també visites d'Irlanda, la República Txeca o Portugal, tots interessats a conèixer el projecte, sobretot per 2 motius. Hi havia 2 aspectes. Un era la dimensió del recorregut
que eren 100 quilòmetres, ara ja hi ha molts trajectes, però 100 quilòmetres segregats de trànsit motoritzat seguits, això no existia, no hi havia gaires exemples. I la segona era el model de gestió, això, la creació d'un consorci, o sigui, un organisme públic només pensat per la gestió d'una infraestructura per a usuaris no motoritzats. Tampoc no hi havia una altra rèplica enlloc. I això ens feia que anéssim molt sovint a explicar el nostre exemple fora. Emili, m'agradaria parlar amb algú que tingui un negoci vinculat a la Via Verda. Et ve ara algú al cap? Mira, pensant en la Garrotxa, recordo que allà hi havia un edifici a peu de Via Verda, que era una antiga rectoria, i hi va haver-hi un emprenedor, concretament es diu Goretti, que van adequar l'espai i ara és un allotjament a peu de Via Verda fantàstic. Val, la Goretti? La Goretti. Doncs la busco. Molt bé. En Josep em va demanar que li donés records a l'Emili i no hi he pensat. Li faig un WhatsApp a l'Emili. L'última parada d'aquest viatge ens porta fins a la rectoria de Sant Miquel de Pineda, a pocs quilòmetres de la vall d'en Bas. Allà, una parella formada per la Goretti, de Cardedeu, i en Roy, d'Escòcia, va decidir obrir una casa de turisme rural a tocar de la Via Verda. Mira, m'ha contestat l'Emili. Hola, Laia. Ostres, en Josep, vam treballar molt bé junts, sí, una persona molt implicada, molt maco. Moltes gràcies pels records. Adéu. Hola, aquí ets la Laia. Sí, Goretti, hola, què tal, com estàs? Endavant, vine. Que bonic que és això. Gràcies, sí, s'està superbé aquí. La ruta del carrilet 1 passa ben bé pel costat de la rectoria i, a més, el jardí no està tancat, o sigui que costa saber on acaba el camí i on comença casa seva. La Via Verda per nosaltres és a casa nostra. Ens la sentim nostra perquè hi som i convivim i és cada dia. És part del nostre jardí, part de casa nostra. I ens encanta, perquè passa moltes coses, perquè hi ha molta gent diversa, perquè hi ha molta bici, hi ha molta gent que camina, hi ha gent que ens coneix per la Via Verda, hi ha gent que no... Jo a vegades dic que la Via Verda és el nostre aparador, perquè ens ha fet d'aparador sempre des que vam obrir. No tots els clients de la rectoria van en bicicleta. Alguns simplement busquen un lloc tranquil i descobreixen la zona amb cotxe. Però pels que sí que ho fan, tinc dues bones notícies. La primera, que la Goretti i en Roy fan un 5% de descompte a tots els hostes que hi arriben a peu, en bus o en bici. I la segona, que tenen el segell Bet and Bike, un segell que assegura una sèrie de comoditats pels ciclistes. Nosaltres tenim un espai per poder tancar les bicis amb clau, sobretot molt important. Tenim una manguera, facilitats perquè es puguin netejar les bicis. Tenim un kit de reparació per si necessiten fer algun tipus de reparació bàsica a la bicicleta puguin fer-ho. Els hi podem oferir una beguda calenta, un cafè, un te, els hi podem oferir alguna de menjar si arriben fora de les hores d'esmorzar o de sopar. Els hi podem oferir una rentadora si els necessites netejar la roba, perquè a vegades hi ha gent que viatja amb unes alforges més grans, però a vegades hi ha gent que ve amb un kit molt petitó i necessiten netejar la roba pel dia següent i si ha plogut, el que sigui. Als pobles que travessa una via verda hi ha negocis que, en més o menys mesura, hi estan lligats. Hotels, cases rurals, bars, restaurants, empreses que fan trànsfers i lloguen bicicletes... Però no n'hi ha gaires que tinguin un vincle tan estret i quotidià com la rectoria de Sant Miquel. Canviaria molt el dia a dia de casa vostra si no passés per aquí la via verda? Això és una bona pregunta, Jo crec que seria completament diferent, perquè el nostre dia a dia està lligat amb la via verda, tota la gent que passa, les anècdotes que ens han passat en tots aquests anys que estem aquí, tots els clients que han vingut, han passat i després han tornat perquè ens han descobert fent la Via Verda, i els clients que han descobert la Via Verda venint a casa nostra, sí, seria molt diferent. Totes les anècdotes de la gent que hem ajudat perquè han pres mal, o perquè ha plogut, o perquè s'han perdut, o per mil coses, mil anècdotes que ens han passat en tots aquests anys, no hi serien si no estiguéssim a la Via Verda. Fi del trajecte. És moment d'aparcar la bicicleta i treure's el casc. Mentre nosaltres busquem un bar per menjar un entrepà i fer un beure, la Goretti prepara el sopar pels hostes.
La Quimeta xerra amb una amiga mentre aprofita els últims rajos de sol a la platja de S'Agaró. La Montserrat ensenya fotos antigues del tren al seu net, en Gerard. L'Emili carrega la compra al cistell de la bici i en Josep aparta una branca que ha anat a parar al mig del camí. No vol pas que ningú hi ensopegui. Vides molt diferents, però que tenen una cosa en comú. Tots formen part de la història de les vies verdes de Girona. Aquest podcast, impulsat pel Consorci de les Vies Verdes de Girona i la Diputació de Girona, i produït per Abacus Cooperativa, ha estat finançat amb fons Next Generation de la Unió Europea, del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Presentació i guió, Laia Creus. Muntatge sonor, Benet Serra. Enregistrament de la veu en off, Martí Canales. Estudi de gravació, Studio La Boom. Supervisió, Sílvia Martí. Coordinació, Alizé Bastide.